Benvingut al blog. Soc en Raimon Trujillo, tinc 22 anys, soc de Palamós i estic estudiant Ciències Polítiques a la Universitat de Girona. Faig el pas a presentar-me a les primàries de comarques gironines i per aquest motiu visites aquest blog perquè considero que estem en un moment clau pel país, per Catalunya i també per l'organització. Després de la repensada del futur de l'organització durant els propers 2 anys fins a l'any 2017, considero que és necessària una visió global de com ha estat funcionant l'organització fins ara i saber quins han estat els punts forts i els punts febles, els forts per mantenir-los i els febles per transformar-los en millora que ens puguin ajudar a nosaltres a ser més propers al ciutadà i sobretot, i primordial per nosaltres, al militant. El fet d'estudiar Ciències Polítiques m'aporta una sèrie de valors que considero que són bàsics en el moment actual i en la manera de fer política que considero que s'ha de fer en el futur. Som conscients que en el poble, a la comarca, a la província i a Catalunya hi ha moltes persones que no estan satisfetes amb les maneres de fer política actual. I per això, de la mateixa forma que a nivell de Catalunya hem estat capaços de reinventar-nos, ara considero que és necessari fer-ho també a comarques gironines. El projecte que et plantejo té 2 línies: Horitzó JTNC i Reinventa Comarques Gironines. Horitzó JTNC té 2 valors: la participació i la transversalitat. La participació servirà per trepitjar el territori i diagnosticar quines són les necessitats dels militants. I la transversalitat per posar en valor el treball en xarxa, fomentar la cohesió de grup i garantir la igualtat d'oportunitats. La darrera línia del projecte és Reinventa Comarques Gironines i aquesta ens servirà per aplicar arreu del territori els valors d'Horitzó JTNC, la participació i la transversalitat. La primera d'aquestes eines és la comunicació interna i externa. La interna per estar en contacte permanent amb els militants i l'externa per fer públic tot allò que ens interessi als mitjans de comunicació i a través de les xarxes socials. La següent d'aquestes àrees és la formació. Formació perquè nosaltres hem de formar els joves amb la nova manera de fer política i amb els nous valors que la societat ens demana. I la darrera, regeneració. Regeneració perquè considerem que la Joventut Nacionalista de Catalunya hem de ser un espai de reflexió sobre el procés que està visquent actualment Catalunya. Hi ha tantes coses a fer i et queda tan poc.